Este es el documento en el cual Ciudadanos no votó por condenar La moció sobre les polítiques públiques de la memòria ha estat presentada pel grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa i té la paraula per exposar-la l'il·lustre senyor Jaume Bosch. Bé, doncs, gràcies, presidenta. En primer lloc, permeti'm donar la benvinguda a les entitats memorialistes que ens acompanyen i també vull començar fent un agraïment als grups que han fet possible un ampli acord entorn d'aquesta moció que després concretaré en la segona intervenció. Aquesta és una moció derivada de la interpel·lació realitzada el passat mes de juliol, però que discutim en uns moments molt concrets. A 5 dies de commemorar un any més l'assassinat del president Lluís Companys sense que s'hagi anul·lat el seu judici, 4 dies després de l'acte celebrat a Besalú en homenatge als militants del SUC, Panyella, Solsona i Moreno, assassinats l'any 1953, i a 3 dies del macroacte de beatificació a Tarragona. Em limitaré a reproduir les paraules del director del Memorial Democràtic, un acte del que en queden exclosos fins i tot cristians que, com l'històric Manel Carrasco i Formiguera, van morir afusellats pels franquistes i en el que s'obvia la figura de l'arquebisbe Vidal i Barraquer, mor a l'exili després de negar-se a donar suport a l'aixecament de Franco. I afegim nosaltres, per això el meu grup i moltes organitzacions cristianes no entenem què hi va fer el president de la Generalitat en aquest acte. Pocs dies després també es produeix aquesta moció de la visita del grup de treball de les Nacions Unides de les desaparicions forçades que ha criticat la manca de polítiques en aquest sentit del govern espanyol i en el marc d'un revifament del feixisme i el nazisme a Europa amb persones assassinades a França i Grècia i també amb un enfortiment a l'estat espanyol com ho demostra l'atac a Blanquerna a Madrid durant la Diada o la convocatòria de grups feixistes a Sants i Montjuïc el proper dia 12. Per això avui la memòria és més necessària que mai per combatre el feixisme. Té 6 punts aquesta moció. El primer és una reprovació del reconeixement a la Divisió Azul realitzat per la delegada del Govern a Catalunya. Totes les víctimes, insistim, totes les víctimes mereixen respecte, però el pitjor és la teoria de l'equiparació entre els que varen defensar la democràcia i els que varen anar a defensar el règim d'Adolf Hitler. Per això demanem el cessament de la delegada del Govern. Segon element, el Valle de los Caídos. És una vergonya. Com recordava el professor Marc Carrillo ahir en un article, resultaria impossible trobar un mausoleu públic amb les restes de Hitler, Mussolini o Salazar a països democràtics. Hi ha una paradoxa. Mentre hem d'exigir que es treguin les restes del general Franco d'una propietat de l'Estat, no es resolen els legítims desitjos de les persones que volen retornar les restes dels seus familiars a casa seva, tal com denuncia el documental Avi et trauré d'aquí, de Montserrat Armengou i Ricard Belis. Papers de Salamanca, hem de tornar a exigir el simple compliment de la llei i que retornin els papers i els materials que encara falten. Tema de la justícia universal. És una qüestió fonamental. Mentre l'estat espanyol gira l'esquena a les reclamacions de la jutgessa argentina María Servini de Cubría, els promotors de la querella a casa nostra ens demanaven la màxima unitat possible, i l'hem aconseguida, amb un text que planteja de forma inequívoca el suport i la cooperació del Govern i el Parlament de Catalunya amb la querella que tramita la jutgessa en aplicació del principi de justícia universal i afegim, a més, una referència al cas del president Companys. En aquest sentit, és important destacar un agraïment a totes les entitats argentines, espanyoles o catalanes que hi han col·laborat. Volem que s'investiguin els crims contra la gent d'Unió, del SUC, d'Esquerra, del PUM, de totes les organitzacions i entitats democràtiques i de totes les persones individuals afectades, militessin en un partit o no. Sobre el Memorial Democràtic, volem deixar enrere una època de dubtes sobre la seva existència. Es podia eliminar com volen PP i Ciutadans o deixar-lo morir d'inanició. No volem ni una cosa ni l'altra. Avui aprovem incrementar el suport a les entitats memorialistes i instem el Govern a aconseguir per fi, després de 3 anys, una seu estable al centre de Barcelona. I finalment, l'edifici de Via Laietana 43, la comissaria de policia, on varen ser torturats molts antifranquistes. Allà on actuava el torturador Creix, a qui Pere IV li va dir creix, però no et multipliquis. Volem que Barcelona disposi de 2 centres memorialistes sobre la seva història. Un ja el tenim, és el Born, sobre el 1714, però en volem un altre,
per recordar la lluita antifranquista, i aquest és la comissaria de Via Laietana. Tant de bo aquesta moció, després m'hi referiré, serveixi per obrir una etapa d'ampli consens de la major part de forces polítiques d'aquest Parlament sobre les polítiques públiques de memòria que cal aplicar a Catalunya. Moltes gràcies. Per defensar les esmenes presentades, té la paraula la senyora Gemma Calvet en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, presidenta. Diputats, diputades, aquesta és una moció imprescindible i és una moció que aglutina les aportacions que hem fet diversos grups parlamentaris també per via d'esmena. Nosaltres ens congratulem que hàgim pogut arribar a una màxima unitat en el redactat final, però avui aquí nosaltres ens fem ressò en aquestes esmenes presentades i donant suport a la moció amb les transaccions que s'han efectuat a la feina que s'ha vingut fent durant molts anys i alguns pagant un preu altíssim per la memòria històrica. Primer per les víctimes del franquisme i del feixisme i després per retre homenatge a totes aquelles persones que encara avui no s'han vist restituïdes en les seves condicions de víctimes del feixisme. Ens fem ressò de la feina que s'ha fet també al Parlament Europeu amb preguntes formulades de forma unitària pels diversos diputats que representen a forces presents en aquest Parlament, concretament pel que fa a la qüestió de l'Hermandad de Combatientes de la División Azul. El 30 de maig es va formular una pregunta dirigida a la comissària Viviane Reding preguntant si considerava que la celebració d'aquells actes oficials s'ajustava als principis de democràcia i al posicionament del Parlament i del Consell segons la decisió 1904-2006 de la Comunitat Econòmica Europea. Quines mesures, preguntaven, es podien dur a terme per reaccionar davant d'aquest homenatge? Bé, la resposta de la comissària Reding va ser molt clara. Hi ha una decisió marc, la 2008-913, que prohibeix qualsevol tipus de trivialització del feixisme. I aquesta decisió marc, que ens és vigent, ha de ser avaluada des del punt de vista europeu en funció del compliment dels estats aquest mes de desembre del 2013. Per tant, nosaltres aquí en el que ens estem insertant és en una política que ve de la Unió Europea i que ve a ser ja impulsada des dels judicis de Nuremberg i que lamentablement a l'estat espanyol, que ha estat un estat que la impunitat s'ha convertit en una realitat democràtica, se'ns presenta com inacceptable i vergonyosa. Per tant, aquesta moció, més necessària que mai pels moments que estem vivint, és aquest rescat dels principis de Nuremberg, aquest combat al feixisme, aquesta necessitat de la memòria viva, de la memòria històrica, del rescabalament a les víctimes i tots els punts que estan inclosos a la moció i especialment les que nosaltres hem suggerit pel que fa al suport d'aquest Parlament de Catalunya a la querella argentina per les víctimes catalanes i especialment a l'acció jurídica que s'impulsa contra el magnicidi i assassinat del president Lluís Companys, nosaltres creiem que avui podem fer honor al sacrifici que pel seu país, com va dir en el moment que va ser afusellat per Catalunya, va fer el president Companys, fent ús de la justícia universal per rescabalar al màxim aquell honor, aquella vida i aquella institució que va ser ultratjada ja amb la instauració plena del franquisme. Aquestes preguntes parlamentàries a les que em referia abans també han anat pel tema de la memòria històrica. I aquestes respostes de la comissària Reding han insistit en la necessitat de donar compliment a la decisió marc a la que em referia abans. Una decisió que aglutina en el mateix marc normatiu el concepte d'odi basat en la raça, el color, la religió, l'ascendència, l'origen nacional, ètnic o la ideologia i la negació, trivialització dels crims de genocidi, crims contra la humanitat i crims de guerra.
Aquesta és la filosofia jurídica i democràtica en la que nosaltres ens emparem per creure que aquesta moció unitària era necessària. Revitalitzar els organismes de la memòria històrica a Catalunya. Fer front a l'avanç del feixisme o un ressorgiment del feixisme a Europa des del que s'ha aconseguit per la via de la democràcia i per la via de les institucions europees. Fer valdre al màxim la unitat amb independència de les discrepàncies que en altres àmbits puguem tenir, perquè estem parlant d'una qüestió relativa als drets humans i a l'essència de la democràcia. I és per això que també volem retre honor als que van fer possible aquella transició democràtica amb molt d'esforç personal i també alguns així ho han manifestat amb molta frustració present per veure on ens trobem. Per tant, nosaltres ens congratulem d'aquesta capacitat que hem tingut els diversos grups d'arribar a incorporar les esmenes a la moció presentada per... En nom del grup parlamentari de Ciutadans, té la paraula la il·lustre senyora Inés Arrimadas. Y ahora viene cuando Ciudadanos defiende que no se haga un juicio selectivo. Gracias, señora presidenta, diputados, diputadas. Antes de nada, me gustaría agradecer sinceramente la predisposición que ha mostrado el grupo de iniciativa y en concreto el señor Bosch para negociar y llegar a acuerdos sobre las enmiendas que nosotros habíamos presentado a su moción, y la verdad es que hemos podido llegar a acuerdos en algunos de los puntos. Pero también me gustaría poner de manifiesto aquellos acuerdos que no hemos podido alcanzar, aquellos puntos en los que no coincidimos. Básicamente son tres. El primero de ellos, las condenas selectivas. No las podemos compartir. Porque cuando uno condena los regímenes totalitarios, cuando uno condena las dictaduras, no está condenando el fondo ideológico de esa dictadura, sino que está condenando la forma de imposición de esa ideología. Eso es mentira. Y la coartación de libertades que pueden tener Eso es mentira. los ciudadanos en esos regímenes. Eso es una apreciación personal y no tiene nada que ver con la realidad. Del nazismo, del régimen de Pinochet o del régimen franquista. Deberían ustedes ser capaces también, como nosotros, de condenar las barbaries de otros regímenes totalitarios y dictatoriales. ¿Pero qué tiene que ver una cosa con la otra? A ver, perdona. Tú no estás diciendo nada sobre... su posición respecto al terrorismo y a la violencia política. Y ese es un tema muy importante. Lamentamos profundamente que ustedes no hayan querido incorporar una enmienda que nosotros le hacíamos, en la que hablábamos expresamente de la condena no solo a los actos terroristas, sino la condena a todo acto de enaltecimiento del terrorismo y de homenajes a personas o grupos vinculadas a cualquier tipo de terrorismo o incluso otros actos de violencia política. Y ustedes no han querido incorporarlos. Y nosotros pensamos que si en una moción se habla de condena al totalitarismo, ¿qué mayor expresión del totalitarismo es el querer conseguir un objetivo político a través de la violencia organizada y del terror? Probablemente no haya ninguno más claro, y por tanto lamentamos que ustedes no hayan querido hablar de esto en esta moción y que parece que quieran correr un tupido velo. Y tercer punto sobre los que no nos podemos poner de acuerdo, y es sobre la idea de la memoria histórica. Claro que se tiene que tener memoria histórica, pero lo que no se puede basar esa memoria histórica es sobre una manipulación de la historia, en primer lugar. Y en segundo lugar, cuando uno hace una memoria histórica, lo que no puede hacer es tener memoria histórica selectiva. Lo que uno no puede pretender es que se visualice y se condene únicamente las barbaries y los episodios trágicos y lamentables y condenables que hemos tenido en la historia reciente de nuestro país, porque ha habido de todos los colores, de todos. Y no me refiero únicamente a la guerra civil, sino ha habido otros episodios trágicos. Para venir de una familia que ha sufrido la persecución. Personas de otra ideología. Muy raro, ¿no? Que defienda. Parece un trabajo más que un pensamiento, ¿no? Condenar todos esos casos? Porque en cualquiera de ellos
Cualquiera que sea la ideología... ¿Quién de las defiende a personas esta que lo sufrían, chica? la gente se mataba entre ellas porque pensaban diferente. Hay un problema. Familiares, amigos, vecinos, El se fascismo denunciaban no entre es sí una porque democracia. pertenecían a bandos distintos. Y No, yo no sé si a es ustedes lo les puede parecer mismo. más o menos condenable si esos El episodios fascismo se producían es la contra posesión una de un ideología política u ejército otra. para A mí, que matar. nací en el año 81, que he nacido en democracia y vivido en democracia, me parecen igualmente repugnantes todos ellos. Sí, Y por tanto, pero no es lo podemos mismo el tener un absolutismo relativismo que... moral. Vaya, Un hombre, relativismo ya moral estamos. que caiga en la condena selectiva, que caiga en la memoria histórica selectiva o que caiga en la amnesia del terrorismo en el país. Qué Y pena. estoy muy de acuerdo en una cosa Qué que pena, usted qué decía. pena, qué Hay que pena. tener historia y hay que mirar al pasado, sin duda, a todo el pasado. Hay que mirar al pasado con el objetivo de aprender de los errores. Qué pena. De aprender de los errores y con la vista puesta en el futuro para no volver a repetirlos. Y le digo, en Ciudadanos tenemos tanta memoria histórica, tenemos tanta memoria de toda la historia que ha ocurrido en este país, que por eso damos tanta importancia al Estado democrático de derecho que tanto sufrimiento nos ha costado conseguir en este país. Y por tanto no podemos permitir que nadie, ninguna persona, ningún grupo, ni ningún gobierno quiera saltarse a la torera los principios fundamentales, los principios básicos sobre los que se basa ese Estado democrático de derecho. Y sin duda seguiremos trabajando para ¿Derecho mantener o de esta leyes? sociedad. Muchas Hay una gracias. diferencia entre Estado de Derecho y Estado de leyes, ¿eh? En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula l'il·lustre senyor David Bonvehí. Una persona discriminada porque es discapacitada. Gràcies, senyora presidenta, senyora vicepresidenta, senyor Puig, diputats, diputades. Començo la intervenció en nom de Convergència i Unió agraint al senyor Bosch la presentació d'aquesta moció per fer-la extensiva al seu grup i també la interpel·lació del qual va formar part d'aquesta moció i també la intervenció de la vicepresidenta, que crec que ja va deixar palès que aquest govern actual de la Generalitat de Catalunya doncs, aposta per la memòria històrica, per tota, agafant el fil de la intervenció del grup parlamentari de Ciutadans, però per conèixer la història hi hem d'aprofundir i, per tant, no ens ha de fer por en cap sentit doncs, estudiar-la, aprofundir-hi, i jo crec que aquesta moció, de la manera que queda redactada, hauria de ser totalment assumible i totalment votada per tots els grups parlamentaris d'aquesta cambra. Però bé, com dic, nosaltres estem orgullosos de formar part d'un país, que és Catalunya, que la major part d'aquesta cambra que la representa doncs, avui votarà aquesta moció i, per tant, ens sentim còmodes de la manera que, pel que sembla, i després el senyor Bosch ho confirmarà, doncs ha quedat la moció redactada. Estem davant d'una moció que tracta diferents temes i que nosaltres, com a Convergència i Unió, i a mi personalment, doncs, em deixa un parell de sensacions. Una, que estem en un país que s'estima la democràcia, que vol aprofundir en ella, i després també em deixa una sensació d'un cert començant per l'afirmació de la democràcia. En aquest sentit, el punt 1 es condemna enèrgicament el nazisme, el feixisme i les formes de totalitarisme. Ja intervenia aquest dematí el conseller Homs, que ho deia que aquest actual govern de la Generalitat i el nostre país ha de ser ferm amb aquestes condemnes. També en el punt segon, Convergència ha presentat una esmena per instar el govern a donar suport tècnic i assessorament de les famílies catalanes que desitgin retirar del Valle dels Caïdors les restes dels seus familiars. Ens sembla que és un tema també que fa molts anys que dura i, per tant, hem presentat una esmena per això sigui possible i el govern pugui donar el suport tècnic i assessorament a les famílies catalanes que ho desitgin. En el punt quart també hem presentat una esmena en el sentit que ens semblava que millorava el redactat inicial i una esmena que al final, ja us suposo que ho explicarà el senyor Bosch, doncs ve a dir que el govern de la Generalitat cooperarà amb tots els organismes judicials, també amb la justícia
estiguin crims contra la humanitat i en especial també el procediment del... En el punt 5è sí que m'agradaria deixar-hi constància que tracta sobre el memorial democràtic. Nosaltres, com a grup parlamentari de Convergència i Unió, però també l'actual govern, ens creiem el memorial democràtic. Crec que la nova direcció del poc temps que fa que hi és ho està fent bé, i en aquest sentit dir, com es va dir a la Comissió d'Afers Institucionals, que ja va tractar aquest tema, nosaltres com a govern el que s'ha fet és, primer de tot, s'ha aprovat reestructurar organitzativament la institució. No hi havia una organització interna que permetés continuar amb les polítiques de memòria, i des que van ser nomenats els seus membres a finals del període de sessions passat, doncs crec que aquests membres s'han ficat a la feina, ho estan fent bé, i en la Comissió d'Afers Institucionals, en la compareixença del seu director, crec que es va veure clar que aquest govern, com dic, aposta pel memorial democràtic. La sensació que teníem, que a vegades ens sembla que hem de recordar masses coses. Una és demanar novament al govern de l'Estat espanyol la substitució de la delegada del govern, en aquest cas no per la seva relació amb els ajuntaments catalans, sinó envers les seves polítiques de memòria. En el punt segon, recomana novament al govern de l'Estat el compliment immediat de les recomanacions de la Comissió d'Experts per al futur del Valle de los Caídos. I en el punt tercer es torna a reclamar al govern de l'Estat la immediata devolució dels papers de Salamanca, que encara resten pendents. També en el punt sisè, en aquest sentit, es dona suport a l'Ajuntament de Barcelona en les seves reclamacions sobre la cessió de l'edifici de la Via Laietana. Personalment, per acabar la meva intervenció, dic que he visitat la majoria d'espais de la memòria que hi ha a Catalunya. Crec que hem d'estar orgullosos del nivell d'informació que s'hi dona. Aquests espais val molt la pena visitar-los, i aquesta feina es fa, som conscients, gràcies a l'esforç, sobretot, de les associacions de víctimes, a les diferents associacions que se'n cuiden, ajuntaments, Generalitat i, com no, del Memorial Democràtic. Val molt la pena visitar tots els museus de la Guerra Civil de Terres de l'Ebre i tants altres del país, i també hem d'aprofundir en la història, no només de la Guerra Civil, sinó dels últims anys i també de la transició que ens hi hem de submergir. Per acabar, només dir que el meu avi, que va anar al front amb 18 anys, estaria molt content que el nostre Parlament avui aprovés aquesta moció. Moltes gràcies. Per fixar la seva posició té la paraula el senyor David Fernández en nom del grup mixt. Motor, por fin, un motor. Gràcies, presidenta. Per fixar la posició de la CUP Alternativa d'Esquerres, que òbviament serà inequívocament a favor de tots els punts de la moció presentada per iniciativa, transaccionada també, si no ara quan, si no nosaltres qui, que diria Primo Levi, i per tant, punt per punt, perquè donarem suport, òbviament, a la denúncia que va suposar l'homenatge a la divisió azul, la vergonya que encara no s'hagin depurat responsabilitats per aquells fets i que la delegada del govern no hagi dimitit encara, com una expressió, una més, només encara, de les renúncies de la transició, de la vergonya continuada en el temps i en l'espai que va ser la reforma impune del franquisme. Ho va dir Amnistia fa molts anys, que la llei d'amnistia era de facto una llei de punt i final, que qui amnistiava de veritat era els torturadors i els repressors del franquisme. Correcte. Una dictadura de 40 anys sense cap mena de càstig. Un terrorisme d'estat i una violència política continuada contra les classes populars de tots els pobles de l'estat espanyol. Això va ser el franquisme, i impune, absolutament impune, va quedar. Respecte al segon punt, òbviament, perquè tenim una vergonya a l'estat espanyol, que és aquest Valle de los Caídos, que és incomparable en el context europeu. Per tant, a favor del plantejament del grup d'Iniciativa Verds Esquerra Unida i Alternativa. També, com s'han referit a la visita de Nacions Unides, que ens han tret un altre cop la vergonya, perquè encara no estem treballant
en la reconstrucció, en el reconeixement, en la reparació del que va suposar el terrorisme d'estat continuat, que era el franquisme, i també, des de la nostra perspectiva, mai caurem en el joc pervers d'equiparar víctimes i botxins. Ja vam perdre una guerra, la van perdre els nostres avis i àvies, la va perdre tota la societat, com per tornar-la a perdre ara. Respecte als papers de Salamanca, posar fi d'una vegada, com va dir André Ballester, al dret de conquesta. 70 anys després encara s'invocava aquesta realitat i, per tant, pel retorn immediat dels papers de Salamanca. Respecte a la querella argentina, no deixa de ser singular i simptomàtic, i ho lligarem amb un altre punt. El règim d'impunitat que va ser el franquisme, que va ser la transició, encara perviu avui. Perviu portes endins i perviu portes enfora. Ha de ser la justícia argentina que vingui a esclarir crims de lesa humanitat i portes endins també. On veiem el doble raser de l'estat de dretes, que és el de l'espanyol, que dona aquest tracte privilegiat a persones com Rodríguez Galindo, que haurien de complir 75 anys de presó per enterrar en calç viva a dues persones i n'han complert només 4 i en tractament privilegiat. No hi ha gaires coses d'aquells que sempre les parlen. Respecte al memorial democràtic, també absolutament a favor del contingut de la moció, lamentant, òbviament, que es retalli la memòria. 40 anys de feixisme institucional, deixant una feina per fer que encara no s'ha fet. No podemos cogerlo. Impressionant, i més enllà de les imprescindibles polítiques públiques de memòria, cal també entendre la política d'una altra forma i, per tant, comptar obertament no podemos tampoco pillar esto. Les memorialistes que en dictadura i en democràcia ja van treballar la llavor de la memòria. Muy bien. Finalment, respecte a la proposta de la Via Laietana, del Museu dels Horrors, que va ser la Via Laietana, també l'Amèrica Llatina ens porta la capdavantera. L'Escola de Mecànica de l'Armada és avui un museu dels horrors, dels sofriments que es van acumular amb les 30.000 persones desaparegudes. Aquí encara no. I després anem donant lliçons de democràcia i anem dient que la transició política espanyola de la dictadura a la democràcia és un exemple mentida. La memòria també, respecte a la transició, que ens agradaria incorporar la violència política. Mariano Sánchez Toledo ho va dir perfectament, més de 600 morts de tots colors entre el 1973 i el 1983, i per tant també caldria incorporar-la. Justícia i reparació, això deien també les Madres de Plaza de Mayo, en un context arreu d'Europa, de nous crims i d'una profunda i frívola banalització del que va significar el nazi, de les cendres del qual va néixer la Declaració Universal dels Drets Humans. Caldria recordar-la. És any Espriu, és any Carmen Amaya, però també, no ens oblidem, és el centenari també de Joaquim Amat Piniella, autor de K.L. Reig, que va inaugurar la Internacional del Dolor, supervivent dels camps nazis, i amb això acabarem, que avui és un dia per recordar allò que els nostres herois, els nostres supervivents, van jurar a les portes de Mauthausen el 8 de maig de 1945. Mai més, també, contra ningú. Gràcies. En nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula l'il·lustre senyor Fernando Sánchez. Gracias, presidenta. Febrero de 1981. España vive uno de los momentos más difíciles, con la violencia de ETA desatada, con una crisis política. Y en ese momento entran los militares en el Parlamento y secuestran a los diputados. La mayoría de los diputados, como no es lógico, responden bajo su asiento. Solamente hay 2 diputados que no lo hacen. Uno es Adolfo Suárez, antiguo secretario general de Falange, y el otro es Santiago Carrillo, secretario general del Partido Comunista Español. ¿Por qué estos dos no se esconden? ¿Por qué no saben muy bien, señoras y señores diputadas, lo que ha costado la transición?
Y ellos saben muy bien también lo que fue la guerra civil. Una guerra en la que unos pudieron tener más culpa que otros, pero ellos lo saben perfectamente, no hay nadie que esté libre de pecado. Se los llevan los militares a una sala y ahí se cruzan las miradas los dos. Ese cruce de miradas es un símbolo y un resumen de toda la transición. Esa opción de los españoles y ese esfuerzo por mirarse a los ojos y por superar más de 2 siglos de inquina y de intento de destrucción de unos a otros. Ese esfuerzo de construcción de un proyecto común, de convivencia, de solidaridad, de paz, de piedad. ¿Pero de qué habla? En el que nos involucramos ¿De qué todos habla en un este? proyecto que para muchos, para casi todos, fue emocionante. Madre mía. Qué vergüenza, tío. Yo estoy a punto de tener, señores y señoras diputadas, mi primer hijo y me gustaría, la verdad, que también pudiera vivir en este ambiente de paz, en este ambiente de prosperidad, en este ambiente de progreso, que algunos parece que quieren hundir con su política de la confrontación constante. Mire, hoy va a quedar definitivamente enterrada, porque ya lo ha sido muchas veces, la supuesta superioridad moral de la izquierda. Porque nosotros, el Partido Popular, condenamos, les queda claro, condenamos cualquier forma de violencia política y cualquier forma de pisoteo de la dignidad humana. Venga, del franquismo, del fascismo, del nazismo, del marxismo, del comunismo, del estalinismo, del anarcosindicalismo. Yo no sé si hoy pueden decir exactamente lo mismo todos ustedes. Señor Bosch, perdone, ¿me puede responder? ¿Usted condena el marxismo como apología de la violencia y de la dictadura? Si no, lean las obras de Marx. Perdonen, no sé, oiga, señor Fernández. Estás sonado, ¿usted, tío. por ejemplo, está de acuerdo con García Oliver, que desde el principio quedó claro que quería acabar con la legalidad republicana, como él mismo explica en sus memorias? Señora Calvet, Madre yo mía, condeno el madre asesinato. mía. Senyor Sánchez, vostè ha de continuar amb la defensa de la seva posició, però no pregunti o no interpel·li. Sí, gracias, presidenta. Yo condeno el asesinato y el fusilamiento de Companys. ¿Usted condena el golpe de Estado de Companys en 1934? Nosotros, mire, rechazamos la doble moral de algunos y rechazamos esa... Bueno, perdonen, ¿ustedes han escrito 700 páginas sobre historia? Bien, nosotros rechazamos la obsesión persecutoria contra la delegada del Gobierno, porque ustedes la persiguen por ser la representante de España y porque les molesta España. Muchos de ustedes, cuando en realidad se han dedicado a guiñar el ojo desde restaurantes de 5 estrellas a movimientos de extrema izquierda. A ustedes les molesta también la Policía Nacional y el edificio de la Policía Nacional. Pues yo le digo, el edificio de la Policía Nacional ni se cambia, ni se regala, ni se cede, porque es una estructura de Estado, una estructura del Estado español. Tanto que les gustan las estructuras de Estado, pues se quedan. Y, por cierto, con respecto al dinero, nosotros estamos a favor de la memoria, pero también estamos a favor de que se investiguen las irregularidades del Memorial Democrático, porque sería una verdadera, algo repugnante, que se hubiera prevaricado sobre las memorias dolientes de tantas personas. Finalmente, lamentamos que el grupo de Ciudadanos, pues se avenga a luego a mezclar el totalitarismo con la delegada del Gobierno. Quizá todo vale para desgastar el PP. Conste, hemos condenado. No sé si ustedes han hecho lo mismo. Gracias, presidenta. No, no han hecho lo mismo.
Hacemos una pausa.